després canviarem a salt de circuit. Vale, per començar farem un escalfament que el millor que mireu, podeu veure el vídeo que vaig penjar primer, que ja surt una rutina molt completa, on hi ha un escalfament de braços, cames i també per activar un poquet la musculatura. Vale. I seguint amb la rutina aquesta d'avui, farem primer sentadilla, pes mort amb una cama i després planxa abdominal. Cada exercici el podem fer entre 10 i 15 vegades i si podem més, més. Si podem fer 20, 20. Si podem fer 25, 25. Segons cada nivell. Nosaltres ho farem entre 10 i 15 vegades. Començarem amb 10 sentadilles. Aquí. Intentant no anar cap endavant, sinó cul cap endarrere. 7, 8, 9 i 10. Següent exercici. Pes mort amb una cama. Anem a tocar la cama. Aquí. Tocam la cama darrere, cap endarrere. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Canviant de cama. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. I farem planxa abdominal. Posem ni avall ni molt amunt, sinó esquena ben recta. I aguantam aquí, comptam 10, 20. Si podem un poquet més, aguantam més. I aquests serien els 3 primers exercicis. Ara descansaríem 1-2 minuts i tornaríem a repetir aquests 3 exercicis. Després tornaríem a descansar 1-2 minuts i tornàvem a repetir aquests 3 exercicis. Després d'aquestes 3 voltes passaríem al següent circuit. Al següent circuit farem sentadilla vulgar, pont de glutis amb les cames elevades i després abdominals clàssics de tota la vida. Sentadilla vulgar. Agafarem un banquet o una cadira, posarem una cama darrere, la cama de davant. Més o menys trobareu la posició quan fareu un parell de repeticions i davallam, que no s'enjunoi
serien els següents circuits, els 3 exercicis. Igual que abans, descansàvem uns 2 minuts, tornàvem a repetir. Descansàvem uns 2 minuts i tornàvem a repetir. I el darrer circuit seria pancades, després abduccions laterals de cama i planxa lateral. Vale? També farem una cama i després salta. Una cama, salta. Aquí podem fer 10 per cada cama. Total. Següent. Mans en terra, genolls també. I el que farem és la cama cap un costat. Com si fossin un ca que té que anar a pixar, vale? I també 10, 15 per cama. Esquerra recta. Canviarem de cama. I 10 més. I el darrer, posem col·locant genoll en terra, vull dir genoll, cols en terra, pujant cadera cap amunt i ben recta, ni molt avall ni molt amunt. I aguantam aquí. També aguantam 10, 20, si podem més, aguantam més. Canviant de costat. Va. I aquest seria el darrer circuit. Igual que abans. Fem una volta, descansam un 2 minuts, una altra volta, un 2 minuts, i la darrera volta. Vale. Si volem incrementar intensitat, sempre podem fer tots els exercicis en pes. Ja sigui mancorna, si en tenim, o un bòtil d'aigua, el que sigui. Per exemple, sentadilles, bòtil d'aigua aquí, pes mort, amb un bòtil d'aigua l'agafem en les mans, tancada, sentadilla búlgara, amb 2 bòtils d'aigua a les mans, també, tancada del mateix. Sempre podem afegir un poquet de pes, o una motxilla a l'esquena, sempre això segons el nivell, sense res, o si volem un pot de pes, un pot de pes. I després per acabar allà, sempre estirar un poquet, per relaxar la musculatura, i ja són tots, circuit de 8. Vale, ens veiem en els pròxims. Gràcies.